Hola, prenovis, què tal, com esteu? Espero i desitjo que estigueu bé. Avui us vinc a explicar una història. Aquí, al poble, al municipi, tenim un grup de WhatsApp i parlem sobre que ens canvien el sistema de recollida de la brossa. I la gent es queixa perquè serà més car i perquè es tindrà que obrir en clauer i ens tenen controlat. Com voleu que no ens controlin si som incapaços? Que el dia 1 de novembre comencem i mireu com està la brossa. Mireu com està. Mireu com està. No hi ha res al seu lloc. Mireu, un matalàs. I allà baix, tenim els contenidors de reciclatge. Aquest cap de setmana puja el camió perquè tirem matalassos, mobles vells, coses de cuina, el que sigui. I no som capaços d'esperar-nos, ho llancem allà, o dir-li a un veí que ens ho pugui llançar. Però després ens queixem que ens pugen el rebut i ens queixem que ens posen els contenidors, ens posen aquests contenidors que van en clau i es queixarem d'això, de que ens tenen controlats. Com voleu que ens controlin? Expliqueu-m'ho, si som incapaços de llançar les coses al seu lloc que estan a 4 passes. No us queixeu tant i feu les coses com es tenen que fer, sisplau.